Hola, sóc la Carlota Gurt i estic aquí a la llibreria Finestres. I avui us vull recomanar 3 llibres. El primer és La plaga blanca, de l'Ada Klein Fortuny, perquè és un llibre meravellós sobre la tuberculosi i l'amor, i l'escriptura i la literatura. I té una manera màgica d'unir totes les coses per crear com una vida pròpia. I realment em va meravellar. El segon llibre que us vull recomanar és Com una mica d'aigua al palmell de la mà, de la Mireia Sallarès, que porta el subtítol Una investigació sobre l'amor, perquè és un llibre totalment surrealista, oníric, il·luminador, revelador, que parla de l'amor, però que parla de moltes altres coses, de la guerra, de les dones, i és un gènere, diguéssim, és un format com molt inclassificable, i realment és, no sé, molt especial. I per últim, us volia recomanar La caiguda, d'Albert Camus, perquè és un llibre una mica més clàssic, amb una traducció meravellosa de l'Anna Casasses, perquè és un llibre que em reconcilia amb la meva part més fosca. I està narrat amb un estil i amb un ritme que t'enganxen i no et deixen anar, i crec que val molt la pena. I avui sóc aquí a la Finestres per presentar el meu darrer llibre, que és Biografia del foc, és un recull de 14 contes sobre els incendis vitals que assetgen les nostres vides.